Espera. Posa més xicotet, que suposa més xicotet en verd, no? En edició, serà? No, no, en verd. Bueno, perquè és que si no ho veieu bé, suposo que xicotet. Sí? Bueno, no és perquè per res, però bueno, no sé si algú... Mira, posa el 100. Veieu bé, no? Vale, doncs perfecte. Si es feia fer